Bon dia, nosaltres som na Margalida Parelló, Nava Forteza i jo, na Marina Pérez, i som alumnes de primer batxillerat G. I avui farem un 25 coses sobre Ramon Llull. Per això viatjarem en el temps. Primera cosa. Ramon Llull va néixer a Palma el 1232. Segona cosa. 3 anys abans, el 1229, va ocórrer la conquesta de Mallorca protagonitzada pel rei Jaume I. Aquest fet afavorí la seva família en el repartiment de terres. Tercera cosa. Els seus pares eren Ramon i Isabel. Eren una família de Barcelona i pertanyien a la petita noblesa. Quarta cosa. Poc sabem de la seva primera etapa com a jove, però sabem, gràcies a vida coetània, que va viure com a noble i senescal. Cinquena cosa. Va viure en la cort d'en Jaume II, del qual després se'n va ser mestre. Sisena i setena cosa. A l'any 1257 me vaig casar amb Blanca Picant i vaig tenir 2 fills, Domingo i Magdalena. Vuitena cosa. La seva vida era sense preocupacions, amb diversions. Va ser l'època on escrigué poesia trobadoresca, de temàtica l'amor cortès. Novena cosa. En la segona etapa de la seva vida, a partir dels 30 anys, va tenir 5 visions de Jesucrist crucificat i va entendre que havia de dedicar-se a la vida religiosa. Desena cosa. Després de la seva vida cortesana, va dedicar-se a servir a Déu i difondre el cristianisme prenent com a model a Sant Francesc d'Assís. Onzena cosa. El 1275 va fundar el convent de Miramar. 12. Va proposar 3 objectius: convertir els infidels a cristians, escriure llibres per difondre els seus ideals i formar escoles d'idiomes per formar nous predicadors que continuessin en la seva feina. 13a cosa. A la tercera etapa de la meva vida vaig abandonar a la meva família i les meves possessions. Em vaig dedicar a l'estudi i a la pregària al Puig de Randa per ser un ermità. 14. Allà Déu se li va tornar a aparèixer una altra vegada per donar-li una altra missió: convertir els pobles no cristians al cristianisme, utilitzant la raó, la paraula i no la guerra. Quinzena cosa. En aquests anys va estudiar filosofia, gramàtica, àrab i ciència, que el van ajudar a poder difondre arreu del món la religió. Número 16. En filosofia vaig crear l'art lul·liana o Ars, un sistema filosòfic per demostrar la veritat del cristianisme als infidels. Número 17. Més tard va viatjar per divulgar-ho. Número 18. Es dedicà, a més, a escriure en llatí, català i àrab. Número 19. Quan vaig escriure en català i fins aleshores només s'havia escrit en llatí, vaig haver d'inventar-me un nou vocabulari. Número 20. Això va fer que el català fos una llengua cultura i ell es va convertir en el creador de la prosa. Número 21. Entre els seus llibres més importants destacarem L'Arbre de la ciència, llibre d'abast de l'home i de blancar-ne son fill, llibre de Miquel Amat i Fèlix, el llibre de les meravelles. Número 22. Vaig escriure més de 300 llibres. 23 i 24. Conta la llegenda que Ramon Llull va morir en el 1315 a Pedregat, però no se sap molt bé si va ser a Mallorca, a Tunis o en el trajecte de Tunis-Mallorca. 25. Actualment està enterrat a la Basílica de Sant Francesc a Palma. Gràcies per haver participat en aquest viatge d'avui. Esperem que us hagi agradat. I fins aquí el vídeo d'avui.